Hola, avui us recomanem un clàssic, El jardí secret de la Frances Hodgson Burnett. Aquest és un llibre que va ser escrit fa més de 100 anys, però aquest fet no li resta gens d'atractiu. En aquesta novel·la el que veiem és l'evolució de caràcter de la protagonista, la Mary. La Mary és una nena de 9 anys que viu a l'Índia amb els seus pares, però aquests moren a causa d'una epidèmia i la Mary ha d'anar-se'n a viure a Anglaterra amb el seu oncle. Un oncle que no mostra cap interès cap a la seva persona. La Mary, quan arriba a casa del seu oncle, és una nena molt, molt egoista, molt malcriada, que no mostra cap mena d'empatia, però al final de la novel·la ens trobem amb una protagonista completament diferent. I aquest canvi de caràcter, aquest canvi de personalitat, es produeix gràcies a la relació que la Mary estableix amb els criats de la casa, amb un cosí malaltís i sobretot amb la descoberta d'un jardí. En resum, dic que és una novel·la sense grans aventures, amb un pèl d'innocència, però sí que transmet molta energia i molta esperança. Podem dir que és una novel·la que és un cant a la vida, un cant a la natura, i tot i ser escrit fa 100 anys, aquests són uns valors molt vigents encara actualment. I fins aquí la recomanació d'aquesta setmana. Bones lectures.